Bé, tal com ha dit vostè, aquest és el redactat resumit de la proposició que fem al voltant del drama que va succeir ara fa pocs dies a la plaça de Tetuan i que hem tingut ocasió d'abordar, de discutir en la compareixença que ha presentat abans el grup municipal de Ciutadans. Per això m'hi referia abans, en la meva primera intervenció, que teníem ocasió d'aprofundir en alguns aspectes relacionats més amb la prevenció i la seguretat d'aquests drames com els que van passar a la Barceloneta l'any passat i aquí a la plaça de Tetuan ara, més enllà de tot el debat que hem tingut ja, que s'ha tingut especialment a drets socials, sobre la feina d'atenció social que fan els dispositius de l'Ajuntament amb emergències i amb drets socials i amb urgències socials, que repeteixo, tornem a dir que felicitem i valorem d'una manera molt important. Però l'anàlisi polític que fem nosaltres, des del punt de vista de la prevenció i la seguretat, és que jo crec que no podem acceptar de cap manera que a la nostra ciutat hi malvisquin persones en les condicions en les que vivien les víctimes del col de la plaça de Tetuan o les que vivien les 3 víctimes de la Barceloneta, repeteixo, de l'any passat. No n'hi ha prou amb la feina dels serveis socials, no n'hi ha prou amb alimentar els menors, no n'hi ha prou amb escolaritzar els menors, no n'hi ha prou amb atendre els menors, les persones vulnerables. Jo crec que el principal objectiu de l'administració municipal i de la resta d'administracions ha de ser salvaguardar, garantir la vida de la gent, la vida i la dignitat de la gent. Això és el principal. I es poden fer moltes més coses de les que s'han fet entre tots, repeteixo, entre tots, especialment el govern municipal, que és el que té la màxima responsabilitat. Jo no vull, diguem-ne, repetir el que ja vam dir respecte a les declaracions que va fer l'alcaldessa de Barcelona davant d'aquest fet. Ja vam dir que les lamentàvem i que no eren de rebut. No pot la màxima responsable de l'Ajuntament dir que la culpa només és de la propietat, que ho és, però no n'hi ha prou amb dir això. Jo crec que es pot fer una mica d'autocrítica i, per tant, no és de rebut que es diguin les coses que es van dir en calent des de la màxima autoritat de l'Ajuntament de Barcelona. No ens volem imaginar què hagués passat o què hagués dit la senyora Colau si l'alcalde o l'alcaldessa hagués estat d'un altre partit. En qualsevol cas, en aquests moments podem dir que va fallar la prevenció. I això no ho diem només nosaltres, ho diuen els veïns, les persones de l'entorn de la plaça de Tetuan on va tenir lloc aquest accident. Va fallar la prevenció perquè teníem tots plegats molta informació, serveis socials, Guàrdia Urbana, Mossos d'Esquadra, i no es va poder o no es va tenir la capacitat d'actuar per impedir un accident com el que es va produir amb aquest resultat tan dramàtic d'aquests 4 morts. El nostre únic objectiu és fer tot el que estigui a les nostres mans com a administració municipal perquè això no torni a passar. I, per tant, especialment quan estem parlant de persones vulnerables i d'infants i de menors. Els menors, en aquest cas, diuen que són uns 200 que viuen en aquestes condicions actualment a Barcelona i un miler d'adults no poden, Barcelona no pot tenir 200 infants menors vivint en aquestes condicions de precarietat. És inacceptable. Sobretot quan tenim informació, no solament indicis, sinó informació oficial de que les condicions són d'infrahabitatge i, a més, agreujades amb una situació de risc d'incendi o de col·lapse, com podia passar en aquest cas o en altres bastants que tenim identificats a la ciutat. Abans he fet referència a la feina que va fer el Departament d'Interior de la Generalitat al capdavant amb el conseller Miquel Samper. Miquel Samper, que precisament el 7 de desembre va publicar un article, jo crec que molt oportú, titulat Ocupacions molt perilloses, a La Vanguardia, 7 de desembre. Aquest article es dona informació important sobre quina informació es disposava totes les administracions. I jo crec que aquí hem de dir que l'Ajuntament de Barcelona i la resta d'ajuntaments del país disposava d'una informació en relació als equipaments solars, naus ocupades il·legalment i que, a més, tenien un risc afegit, no solament de viure en males condicions, sinó d'un risc afegit d'incendi o de col·lapse. I en aquest sentit, jo crec que aquí potser no vam fer tot el que s'havia de fer, perquè aquesta informació, repeteixo, la tenia la Guàrdia Urbana i els serveis d'emergències de l'Ajuntament de Barcelona. Repeteixo, hi ha una qüestió important, que és que tenim la informació que tenim, però podem tenir-ne més per ser més efectius i més eficaços. No solament es tracta de tenir un informe que el té l'Ajuntament de Barcelona, el té per mitjans propis o per mitjans d'altres administracions sobre aquesta realitat de les naus ocupades o dels locals ocupats. Això ja ho tenim. No n'hi ha prou amb tenir un llistat fred.
Jo crec que l'important és tenir una auditoria on s'especifiqui exactament el risc, el nivell de risc d'incendi que pot acabar provocant morts o ferits com els que s'han produït darrerament. En aquest sentit, el que demanem és que es faci aquesta feina amb tota seriositat i amb tota la urgència, perquè, repeteixo, nosaltres el mes de setembre de l'any passat, senyor Valle, això li recordo a vostè especialment, vam fer un prec que vostè ens va rebutjar el mes de setembre de 2020, quan va haver l'accident que va causar la mort de les 3 persones d'origen pakistanès de la Barceloneta. Li vam demanar precisament això, una auditoria, i ens va dir no, perquè ja estem fent la feina, ja hi ha una comissió interdepartamental entre Guàrdia Urbana, Mossos d'Esquadra i Serveis Socials, i això no cal. Doncs ara li reitero, senyor Valle, fem la feina que hem de fer, fem-la millor i siguem més exigents, perquè això no pot tornar a passar. I li oferim tota la nostra col·laboració. Moltes gràcies.